Bon dia. Com estàs? Bé, I què hi fas aquí? estic esperant divendres, Divendres. I per què divendres? perquè divendres on és que pots tot. Però avui no és divendres. Vinga, anem. Professor Neula, vostè arriba tard. Sí, però és que l'entrada he trobat... Vostè sap que en aquest centre la puntualitat és una prioritat? D'acord. No és així, Miquelet? És vostè el director, supos? Senyor director. El senyor director. Correcte. Ara comencem a anar. Vengui, que li presentaré la seva classe. Molta sort, professor Neula. I recordi, acció, reacció. Bon dia. Som el vostre nom, som música. Bert, t'he vist. Bones tardes, senyor director. En Albert, que m'ajudava a repartir les partitures. Segur? Que no hagi de tornar a venir. Serà un més fluix. Primer dia esgotador. No sé què hi faig aquí. Ni van me fa por. Aquesta escola me fa por. Fins i tot els nins me'n fan. Però hi havia aquesta tornada dins del meu cap. Jo, que havia jurat no tornar a fer música mai. Mai diguis mai. 17 d'agost. Comença l'experiment. 15 són 15, 15, 15, 15, 15 són 15 i 15, 15 són... Perfecte, aguts. La lluna de pruna vestida de dol, son pare la crida i sa mare no ho vol. Molt bé, Xavier, baixos. Una taringa de tot el carrer, de mitja hora passa i de mitja hora ve. Molt bé, Albert. Vinga, aguts. Don Pepe, si vas a França, passaràs per Mataró. En Pinxo va dir en Panxo, vol que punxi amb un punxo. Perfecte. Marta, Ana Francina. Qui era? Mira bella lo que no et sostrarà, un gran animal que un bicicleta. Perfecte, qui era? Aguts. Sa mestra em fa quedar. Aguts. Ton pare no tens, ton pare no tens, ta mare xata. Pau, Ana Francina. Vingui, Miquelet, que entén qualque cosa. No sé, és que no sé cap cançó. Bé, Miquelet, no passa res. Tu seràs l'encarregat del metrònom. No canten bé, però canten. I fins i tot he trobat algunes bones veus. Cada dia assagen alguna cosa senzilla que els hi he preparat. No era precisament art, però captava la seva atenció. Per seguir endavant, únicament mos havien de guanyar el director. La hi torna a dir. Perdoni, senyor director, és que ha estat un robot.
poc a poc, mentre el coro progressa, vaig domesticant els meus alumnes. La seva veu és un miracle, la promesa d'un do excepcional. Atentos, play. Finals d'agost. Aquests nins m'inspiren. Sabia que qualque dia s'interpretaria la meva música. Ells em diuen professor Neula. Som músic i totes les nits compòs per ells. Setembre. Tal vegada sigui una il·lusió, però fins i tot el nostre director pareixia un altre. I en els seus ulls, que duen el meu compàs, van llegir moltes coses. Orgull, alegria, agraïment. No està bé, professor Neula. Ha estat perfecte. Final de l'experiment. Ni la música va poder amb el geni i mal humor del director Ivan, que en una tat d'ira sense rastre d'argumentació lògica me va treure de fora. Esperava que almenys els alumnes no acatessin les normes i venguessin a despedir-se. En fi. En el primer vaig reconèixer la lletra curiosa de Nèlia. Les faltes d'ortografia eren d'en Miquelet, clar, i aquest... En Miquelet va tenir raó. El dia que me varen despedir era divendres. Bonheurs enfantins, trop vite oubliés, effacés.